Bon dia. Tot el món pregunta, es fixa en l'oratge, en les previsions que tenim a partir de dijous. Sembla que es confirmen, sembla que tindrem precipitacions, sembla que podran ser importants i prou generals, però de moment l'oratge d'avui és molt variable, amb sol al nord, a l'interior, amb temperatures més baixes, però amb ruixats en punts de la costa que de refiló estan tocant les zones més costaneres d'Alacant. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim núvols que avancen des del sud, els núvols més actius aquest matí descarregaven sobre la mar, però ja cap al mig matí han començat a tocar punts del litoral d'Alacant, punts com ara Santa Pola, on portaven vora 5 litres per metre quadrat, i així també tenim núvols amb molta activitat sobre la mar que venen cap a les zones més centrals del litoral de València. Veiem en el radar de les 10:40 del matí de Múrcia com els núvols més actius descarregaven sobre la mar, però mitja hora després ja estaven tocant punts del litoral del centre i del sud d'Alacant, on al llarg de les pròximes hores les pluges no seran molt generals, però puntualment podran deixar algun ruixat de certa entitat. Pel que fa a les temperatures mínimes, mínimes han baixat, especialment on el cel estava ras, a les zones del nord i de l'interior, on trobem mínimes entre 6 i 9 graus. A les comarques del centre i del nord de la comunitat també hem tingut temperatures 1-2 graus més baixes que els últims dies, i sense massa canvis en punts de la costa, temperatures entre 15 i 17 graus. El cel d'aquestes zones ha estat més ennuvolat. Demà dimecres serà un dia de tindre paciència, de veure com van evolucionant les previsions, perquè en principi encara hem de parlar de l'oratge estable, amb sol a la major part de la comunitat, especialment a les comarques del nord i de l'interior, però en ara amb vents de gregal que portaran nuvolades que podran afectar les zones més costaneres del sud de València i del nord d'Alacant. Les temperatures mínimes tendiran a baixar lleugerament, les temperatures màximes també sense canvis o un poc més baixes. De vesprada encara podrien quedar alguns ruixats en punts de la costa, sobretot en punts de la Safor o de la Marina, i també en zones de muntanya de Castelló. De vesprada podria créixer algun núvol i descarregar algun ruixat, també coses molt puntuals. Les temperatures continuen fresquetes, temperatures que amb dificultat arribaran als 24 i com a molt 25 graus en la línia de costa, temperatures de 21, 22, 23 o 24 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior entre els 18 i els 20 graus. La situació meteorològica s'inestabilitza, podem dir es complica, entre cometes, a partir de dijous. Comencem el dia amb presència de núvols, potser a les primeres hores del dia no tinguem precipitacions, però a partir de migdia i sobretot de cara a la vesprada, els núvols, la pluja aniran generalitzant-se, aniran fent-se consistents, precipitacions que ja localment podien ser moderades, intenses i persistents en punts de la costa, per tant, cal de seguir molt de prop les previsions, perquè a més tot pareix indicar que tant divendres com dissabte es mantindrà aquesta incidència de vents de llevant que deixarà la mar alterada. També atenció a l'estat de la mar amb marejada, fins i tot àrees de forta marejada, precipitacions en aquesta situació meteorològica sempre preferentment descarregant sobre la línia de costa, les comarques més centrals, en les zones prelitorals de la Comunitat Valenciana, pluges més dèbils, en zones de l'interior també plourà, però les pluges seran de caràcter més dèbil, i sembla que dissabte a última hora del dia comença a escampar, però d'una bona part de la jornada i sobretot a les zones de litoral continuem parlant d'un oratge molt variable, molt inestable i plujós a tot el territori.